som un grup d'alumnes de 6è de primària de l'Escola Tecnos de Terrassa i hem fet un projecte que es diu Els mars nets. El nostre nanorobot el que resoldrà és la contaminació dels mars i oceans i nosaltres ens diem nanoèctids. El nostre nanorobot té forma d'espermatozoide o cap gros. A dins seu té una boca petita que li serveix per ingerir la brutícia. A dins seu té uns sortidors que projecten un àcid que transforma la brutícia en un líquid net. Té una cua llarga que li serveix per desplaçar-se. Està fet de materials biodegradables, és a dir, que no es contaminarà. Hi ha una base en el fons marí que servirà per guiar els nanorobots. Allà estaran situats la resta dels nostres nanorobots. Aquests sortiran i es menjaran la brutícia dels mars i oceans. La bateria es retroalimentarà amb els residus de la brossa. Nosaltres ens centrarem en el mar Mediterrani. El nanorobot es menjarà la brutícia i a dins seu la cremarà i en aquest procés s'autogenerarà energia que servirà de combustible.